Molt breu. Primer agraïment. Aquest acte estava programat per l'any passat, coincidint amb el 1 de maig, també amb els 50 anys de la vaga d'EGE. La pandèmia, com sabeu, ens ho va aturar tot. I per tant, allà ens trobarem. Un gran agraïment al Quique Rodríguez. Segon agraïment. Moltes gràcies, Llúcia, mental de les cançons del Juanito Valderrama i de les emissions d'Andalucía en Catalunya i les cases de llibres d'història. Tercer agraïment. Moltes gràcies, Josep Maria, moltes gràcies, Adela Delós. La vaga de la construcció de 1976, ara fa 45 anys, un any on van passar moltes coses com una altra dona combativa i amb nom propi. Aquests dies també he pogut parlar amb la companya, ell, en Max, que està aquí davant, gravant el que pot, i que ha vingut molt ben acompanyat, amb la seva filla, la Lluna López, i el Saúl, que són nets del Serafín i de la Maria. Moltes, moltes... I Serafín López formen part d'un univers impressionant. El llibre de l'Apolo Jiménez, el de la Francisca Redondo, el de l'Alberto Valenzuela, són llibres amb veu d'agrà i molt preservar aquesta memòria. Viola Arbone, que parla de la fraternitat i la solidaritat en temps difícils. Venint d'una cultura interna, he volgut incorporar en aquest text. Memòria imprescindible en temps amnèsics i valors líquids. Aquestes paraules, i moltes gràcies a tots vosaltres, perquè realment avui és un dia d'aquests que no conviden a sortir de casa. Bé, jo com a directora d'aquest documental he tingut el privilegi de conèixer a les persones que amb la seva lluita van aconseguir drets i llibertats que d'una altra manera potser no les hauríem aconseguit o no les hauríem aconseguit en el nivell que les vam tenir. El documental que veureu forma part d'un projecte per recuperar-la amb flors i violes i que era tan modèlica i moltes altres coses, potser sí, però tampoc moltes vegades s'oblida les persones que van fer possible aquesta tradició. El company destacava la fraternitat, la determinació, la valentia viva i que sigui la memòria tal com van passar les coses. És per això que és molt important aquesta recuperació oral, que sigui la... ...del Serafín López, perquè eren dos companys molt entregats, molt lluitadors... Acosta't al micro. I com que jo sé que van... Acosta't al micro. Ah, perdó, perdó. I organitzant molt bé els treballadors de la construcció de Terrassa, doncs vull valorar la seva actuació i donar les gràcies i agrair-vos que, en fi, les lluites en el conveni, pels salaris, per les condicions de treball, per la seguretat en el treball i també la lluita a l'on s'incorporaven també a Comissions Obreres i al PSUC. Per tant, vam arribar a formar un grup important i vam lluitar i després en els convenis provincials. La construcció era en aquella època el sector més desfavorit en les actuacions. Pensionista! Marea Pensionista convoca todos los lunes Plaza Universidad, 10 de la mañana, por las pensiones actuales y las futuras. Los pensionistas estamos en lucha. La lucha por las pensiones públicas es una lucha más de las que hemos llevado a cabo en todo lo que ha sido el movimiento obrero desde la época franquista hasta ahora. Sí.
cantidad de gente, como por ejemplo yo, que tengo 88 años, y yo no he pisado todavía un colegio. Yo lo poco que sé, que he aprendido, lo he aprendido en la cárcel. Es decir, por defender la democracia y estar en contra de la dictadura. Y nuestro interés fundamental está también en que los jóvenes no pasen por donde nosotros pasamos. De muchas cosas que tenemos y que ahora nos las quieren quitar. Entonces, normal, nos quiten lo que hemos conquistado y lo que hemos logrado con mucho esfuerzo y con mucho sacrificio. Y te quedas a merced de lo que el sistema capitalista. El ejército republicano de los campos de concentración se lo llevaban a la cárcel de Granada. A mi padre le tocó ir a la cárcel. No pudieron juzgarlo porque él no podía acusarle de nada. Solamente le pudieron acusar de que había defendido una